Sí, gràcies a Esther, perquè, a veure, moltes de les coses que has dit contrastaran amb els elements que aniré apuntant que van més de Catalunya Nord. El fet que hagis parlat més que d'això i que encara tinguis moltes coses per dir ensenya també el gruix important del que fa política lingüística des del sud, des de la Generalitat, mostra tota la quantitat de mesures i d'actuacions que hi ha i més que hauries explicat i això, i per tant ja és una primera manera i sumaria efectivament des de fa relativament poc temps les direccions de polítiques lingüístiques valencianes i balears. Vaig tenir la sorpresa, en fi, fa uns quants dies de parlar amb el director de política lingüística de la Generalitat Valenciana i, clar, parlàvem d'això, d'aquesta nova sintonia, d'aquests acords, d'aquest canvi de panorama que actualment hi ha, evidentment, a cada territori per les polítiques lingüístiques, però el que representa pel conjunt de la llengua, evidentment. I fa ple, globalment, per la salut i el que puguem preveure d'èxit o de desenvolupament o de millora pel català en general, però per cada territori mateix. Ens deia, per primera vegada, la Generalitat Valenciana reorganitzant els cursos per adults, que és un dels punts claus de les polítiques lingüístiques en general, doncs reconeix la validesa de les formacions i les qualificacions de la resta del territori lingüístic, per tant equipara valencià i català, i dintre d'això diu no, és que el que feu a la Universitat de Perpinyà també, és a dir, tant els estudis de la llicenciatura com el certificat, la Generalitat Valenciana els reconeix a partir d'ara, quan seran publicats els decrets aquests, com a part de la formació i la qualificació per gent que tenen menester de coneixements de català, o de valencià, tal com això. Per tant, evidentment fa ple i a la vegada ens deixa una mica no sé si de gust amarg o de ganes, comparat al que coneixem de la situació, evidentment, aquí. En el títol que he posat per parlar dintre del marc i del tema d'avui, he posat situació del català, actors i mesures per una política lingüística a Catalunya del Nord, enquesta d'usos lingüístics a Catalunya del Nord 2015, oficina pública i necessitat d'un pla. Més llarg era difícil. És a dir, explicar per què ho he posat d'aquesta manera com una mena de calaix de sastre, bé perquè és una mica la imatge del que tenim o del que no tenim aquí en termes de llengua i de política lingüística a Catalunya Nord, i efectivament crec que correspon més a un calaix de sastre que no pas a una cosa més estructurada, estudiada i ben definida. En primer, on està el català, i faré referència a les dades que has esmentat fa un moment i que haguessis pogut també presentar perquè ja diré de què va, les dades de l'enquesta del català. Quins són, en un segon punt, els actors de l'ensenyament i de la política del català a Catalunya Nord i què tenim o què no tenim o què falta en termes de política lingüística, i amb això he esmentat una mica tot el que hi ha dins aquest títol a galonja, com diu l'altre, i els 3 apunts d'enquesta d'usos, l'oficina i el pla són exemples concrets que aniré esmentant també dins l'explicació. La situació del català, ràpidament, la qüestió del milió, ja la sentia als anys 1980, quan encara era estudiant, a l'altra banda, és dir, com ho teniu a Perpinyà? Pesa una mica i costa una mica sempre d'haver de respondre a això, però és la prova de l'interès que les persones a fora de l'àmbit mateix mostren per el que passa i per la vida més o menys dinàmica i forta del català aquí, i a la vegada és una il·lustració del dèficit de coneixement que hi ha a l'altra banda. Parlem d'espai fronterer,
Potser que la Jonquera, Figueres, a Girona se sap una mica més de la realitat del que hi ha a Perpinyà, però moltes vegades, des d'una mica més lluny, se sap vagament que hi ha, és part del territori catalanoparlant i això, però a vegades poca cosa més, i la realitat fragmentada administrativament de la nostra realitat geogràfica fa que pot costar efectivament. Per què? Perquè no tenim una tele comuna, no tenim una ràdio comuna, vull dir, això dificulta l'intercanvi, la circulació normal, que hauria de ser normal, de la informació, en particular relativa a les qüestions lingüístiques. Hauria de ser normal, no dic amb un espai estatal o administratiu comú, però hauria de ser normal almenys dins el que tenim d'organització europea, que en principi promou i impulsa la intercomunicació i la circulació de productes i d'informació amb una mateixa llengua quan hi ha uns límits fronterers, en principi, i després amb un mercat més enllà de la Unió Europea hauria de ser una cosa lògica de poder intercanviar i difondre lliurement informació amb un mateix espai lingüístic i cultural. La situació del català a Catalunya Nord, amb dos mots, es pot dir entre catastròfica, llavors això seria la visió fase terminal d'un procés de substitució lingüística, i prou esperançadora per la millora de la presència del català en la societat, per la més gran difusió, per la progressió de l'interès, de l'ensenyament, i has dit una cosa que serveix també per aquí, mai, tot i la situació, mai hem tingut tanta gent que sap i que ha pogut estudiar el català aquí. En percentatge no, però en xifres absolutes sí. Per tant, anem bé, no ho sé, anem mal, tampoc, anem millor. És a dir, i la realitat és feta de tot això. I per tant, això és una primera idea per conèixer la situació. Concretament, les dades que tenim, en tenim algunes. Tenim testimonis i gent que té experiència de què passa aquí en termes de llengua, que tenen percepcions, que tenen representació de la llengua. Llavors, en primer, les dades són, això que he ensenyat aquí, l'esmentaré, faré servir dades que hi ha a l'enquesta, però tampoc aniré en detall perquè són dades que són en línia, que tothom pot anar a consultar, fer servir al web de la llengua de la Generalitat de Catalunya i amb tot el que fa política lingüística en particular, i per tant són a disposició de tothom. En tot cas, són dades que tenim gràcies, i torni gràcies, en els dos sentits de la paraula, és a dir, d'agraïment, i perquè s'ha fet possible, han estat els instruments que han fet possible això, gràcies a la Direcció General de Política Lingüística i l'Ester Franquesa, que hi ha aquí tot el seu equip, la Marta Xirinats, el Joan Soler, l'Anny Torrijos i tota la gent, a més, que ha treballat. I, a més, gràcies al departament, al Consell Departamental, i qui ha impulsat això en el moment que hi era el Marcel Mateu, i després que ha fet de relleu el Nicolás García, que era aquí, que és el responsable de, no diré de política lingüística perquè no és això, però de llengua catalana al Consell Departamental, i tots han fet possible que hi hagi el desembre passat, no, 2015, aquí la més gran enquesta que s'ha realitzat mai sobre el coneixement i ús de les llengües, però enfocat evidentment prioritàriament sobre el català, a Catalunya Nord, amb unes 1.760 persones encastades, i per tant un gruix que permet donar una solidesa, una coherència i unes dades bastant segures. Coneixement, hi ha altres dades que existeixen. A Perpinyà, a la Universitat de Perpinyà, amb els estudiants solem fer enquestes puntuals, molt més reduïdes, que ens permeten de tenir
petits coneixements d'uns sectors particulars, lligats amb l'escola, a pares d'alumnes, coses així. Un estudiant aquest any ens ha fet una enquesta sobre el conjunt del personal, per exemple, del Conservatori de Perpinyà, i amb un coneixement de català, i que ens permeten completar i avalar, veure que l'enquesta general que hem efectuat va en el bon sentit i són unes indicacions vàlides i contrastant donem més pes en aquests elements. Coneixement de català a Catalunya Nord. Llavors, les enquestes, els qui segueixen el tema, i suposo que pràcticament tothom aquí segueix això. Aquesta enquesta de desembre de 2015, prèviament se n'havia fet una de 2004 amb també la Generalitat de Catalunya, doncs són dues enquestes de les mateixes característiques. Prèviament s'havien fet dues altres enquestes generals, del 93 i 97, en aquell moment del Consell Regional, una mica diferents en la seva trama, però que també poden servir de punts de referència. Quan consultem tot això, el coneixement globalment va reculant, però constatem un interès mantingut i una difusió del català que s'està operant com per... És una mica difícil de definir, una mena de capil·laritat o d'extensió així en la societat. Hi ha l'idea que la transmissió és interrompuda i que veiem amb les xifres que l'ús del català és de l'ordre del 0 del català sol. Doncs clar, això planteja un problema, perquè el català sol, fer servir únicament el català a Perpinyà és complicat, pràcticament és impossible, però és igual. La gent que hi ha uns àmbits, hi ha unes situacions on sí que pots dir, a veure, amb els teus fills parles català i tu pots parlar únicament català amb els teus fills, malgrat l'entorn de Perpinyà. Per tant, anant definint tots aquests àmbits a través de l'enquesta, veiem que el nivell d'ús del català com a sola llengua és entre el 0, 0,000, res, ningú, i el 0 com a quelcom. Vol dir, en l'ús veiem que no es fa servir. Hi ha espais en els quals sí que es fa servir. Combinant les llengües, català més francès, català més una altra llengua, també ampliem aquests percentatges. Però, malgrat aquesta situació, i un element molt important que has esmentat és el del marc jurídic, és bàsic, i nosaltres la base la tenim absolutament contrària i hostil, per tant és encara més complicat. Tot i aquest marc i tot i aquesta dinàmica de manca d'ús i de transmissió, encara arribem a un 60, les dades ràpidament, un 61% de gent que entén el català, 35% de gent que diu que sap parlar català. Si rebaixem aquestes dades que poden semblar una mica optimistes, tot i que són la realitat, a un coneixement molt més efectiu, és a dir, gent que s'autovalora i diu comprensió molt bona o bona, o capacitat d'expressió molt bona o bona. Llavors baixem de meitat, del 60%, 61%, arribem a un 30% de gent que diu que sí que entén el català molt bé o bé, i un 20% que diu que sí que sap parlar molt bé o bé. Llavors, pot semblar una mica estrany com aquestes dades, i també passa amb uns nivells menys importants entre els joves, no hi ha transmissió, no hi ha ús, però tenim més gent que sap català en xifres absolutes entre 2004 i 2015. Llavors, això vol dir que no solament hi ha interès, sinó que hi ha transmissió d'una manera o d'una altra. Sigui per l'escola, sigui, i crec que és una de les explicacions, siguin per l'ensenyament per adults, també s'afegeix, és una altra explicació, però també per una transmissió per contacte o per capil·laritat, com deia, perquè això es difongui en la societat. No únicament en la societat aquí a Catalunya, sinó també, i referència va bé a l'espai transfronterer, amb l'espai català ampliat. I dins d'aquesta ampliació podem fer una ampliació d'un primer cercle que és fins
depèn dels productes, la Jonquera, Figueres, Girona, Barcelona, Andorra, incloent, i clar, aquesta freqüentació d'aquests espais per gent d'aquí o de fora d'aquí, parlaves també de la importància de la quantitat de moviment de població, és a dir, a Catalunya Nord actualment les darreres dades són que 40%, i em sembla que us en tornaran a parlar, de la gent que s'està aquí ha nascut aquí, no hi ha una majoria de gent de fora. Malgrat tot això, hi ha transmissió, hi ha interès, hi ha coneixement. Llavors, potser que és facilitat pel fet que el català tampoc és basc o galès o xinès. Algú que mínimament s'interessa i que sap francès i espanyol, o els dos, tampoc és, i que vol, tampoc és massa complicat de comprendre i expressar-se en català. Doncs, vet aquí. Aquí tenim una mica la realitat d'aquestes dades. Algunes dades complementàries. Sí, una que m'agrada... Sí, com la llengua d'identificació, quan es demana a la gent quina és la teva llengua, la llengua d'identificació, doncs el 4%, 4,2%, diu que el català és la seva llengua d'identificació. És a dir, estem a nivell encara molt baix, sobretot que són 9% de persones que la tenen com a llengua materna, inicial. Per tant, vol dir, estem aquí clarament amb una dinàmica de regrés, de recull. I la llengua habitual, ja ho he dit, estem entorn de 1% en el millor dels casos. En canvi, llavors pot variar l'ús del català com a llengua al si de la família. Parla català amb els seus fills, 0,7. Parla català amb els pares entorn de 5-6% i amb els avis entorn de 10-11%. Doncs veiem la regressió, però això també mostra la capacitat de la gent, quan vol, quan pot, quan hi ha interès, a fer servir el català. I el mateix constatem quan demanem a la gent quina llengua feu servir quan passeu la frontera. Hi ha quantitat de gent, tothom se'n va a cercar almenys gasolina, ara no tant, perquè d'això, però tabac, alcohol i més coses, i parlem de desenes i centenars de milers de persones, d'aquí i més al nord. I clarament la gent diu que quan passa la frontera fa servir el català. No fa servir el català a Perpinyà, però a partir de la frontera fa servir el català. I no únicament per l'entorn jurídic i això, sinó perquè hi ha una mena de seguretat lingüística que sent la gent que a Perpinyà és impossible. Un 15% de la població fa servir únicament el català quan passa la frontera, i si sumem català més altra llengua, combinacions, són 34% de la gent que fa servir el català. És a dir, tornem a trobar la proporció de gent que efectivament diu jo sé parlar català, puc parlar català, i que quan en té la possibilitat i la capacitat i que es troba en una situació de seguretat, sí que ho fa servir. Perquè podríem perfectament continuar de fer servir el francès, perquè qualsevol botxiguer, com sigui, però entenen totes les llengües, en principi. O en anglès, o en espanyol, és igual. Però hi ha aquest tant per cent que té com a, en tot cas, preocupació, en tot cas sí que fa servir el català quan passa la frontera. La imatge també del català, i es pot veure a través de les dades de l'enquesta, és una imatge positiva. És una imatge de, podem dir, potser optimista. La gent, amb el poc ús que hi ha i un nivell de coneixement relativament limitat, sí que pensa que el català s'utilitza més ara que fa 5 anys i s'utilitzarà encara més d'aquí 5 anys que ara. I que hi ha utilitat i que hi haurà una millora i una progressió i interès, i ho veiem clarament quan hem fet les preguntes sobre les mesures a favor
llavors no hem dit de polítiques lingüístiques, però són mesures que podrien perfectament cabre amb un pla de política lingüística. Esteu a favor de l'ensenyament del català com a assignatura a l'escola, 80% de la gent, més de 80% de la gent. Esteu a favor de la iniciació per tothom, és a dir, ensenyament per tots els alumnes que hi ha a l'escola, o ensenyament bilingüe, català-francès, per la gent que ho demana. 76%, més de 76% de gent, sí, estem a favor d'ensenyament per tothom o bilingüisme. És a dir, hi ha realment unes ganes de conèixer, d'aprendre, que després, efectivament, hi ha un problema perquè no es retroba amb l'oferta o amb la capacitat de les institucions de proposar eines o tot el que hem sentit abans que existeix al sud, doncs aquí podria funcionar de la mateixa manera, però no tenim, i ara ho detallarem una mica, no tenim segons quines eines que ens serien necessàries. Llavors, una cosa que, sí, detallaré aquí algunes dades de l'ensenyament. Dins de l'enquesta no les teníem perquè era l'ús, coneixement i ús de la llengua. Les he posades dins un llibre que acabem de publicar aquí a la Universitat de Perpinyà, que és, ho he fet en francès perquè d'una banda perquè volia que sortissin les dades en francès i la segona perquè estic treballant, i aquí mea culpa, amb molt de retard amb la publicació de les dades de l'enquesta amb la direcció de política lingüística en català, i per tant no volia que fos dues vegades en català. Le català en Catalunya Nord i dans les pays catalans, même pas mort, i doncs hi he afegit la dimensió ensenyament. Llavors, per poder justament completar totes aquestes xifres que tenim amb l'enquesta, globalment, i per anar ràpid també, índexs principals de situació de l'ensenyament del català aquí, tenim un 25% d'alumnes, hi ha 40.000 alumnes aquí a Catalunya Nord. 25% estudia el català a l'escola primària. Correspon, us acabo de dir, 80% dels pares serien favorables a un ensenyament. Per tant, veieu una mica el contrast. D'aquest 25%, un 17% fa un ensenyament d'iniciació i un 8% ho fa en forma d'ensenyament immersiu i bilingüe. Llavors discutirem segurament del vocabulari i tot això. Incloem dins ensenyament, en tot cas ensenyament en català, immersiu més o menys complet o bilingüisme més o menys eficaç, en fi. En tot cas reben l'ensenyament a partir normalment d'un 50% en català i més quan són en escoles com la Bressola. Doncs 8% contrastat amb el 76% dels pares que hi són favorables. Baixa aquesta xifra de 7% o de 25% que fa en català, baixa molt a secundari. Podríem fer el paral·lel també probablement amb el que passa al sud, on l'ensenyament secundari, perquè es organitza diferentment, perquè hi ha altres condicions, etc. Hi ha una baixa de gent que és amb curs de català o no? No. Bé, d'acord? No. Després ho comentem. Actualment hi ha una cinquantena de professors de català a secundari per uns més de 60 instituts. És a dir, que encara no hi ha professor de català per tot, després de 25 anys d'organització d'ensenyament per part de l'Estat, uns 120 professors de català a l'escola primària, que representen un 5% més o menys dels mestres de Catalunya Nord, i unes 300 escoles. Per tant, encara hi ha feina. Un balanç global que, fent una mica d'avaluació d'estimació, l'escola produeix cada any uns 400 alumnes catalanoparlants potencials. No dic catalanoparlants efectius, perquè l'ús és una altra cosa. Com deia més d'una vegada la Míriam al marxa aquí, parlant de gent que
que té capacitat i després pot usar el català, aniria més bé de parlar de catalano-creients. Perquè catalano-parlant és una capacitat i els que s'ho creuen i que ho fan servir i ho transmeten és una altra dimensió i una altra conseqüència. Però bé, això parlaves de quantes religions? 13. 14 amb els ateus. No, suposo que n'hi ha també. I tant. Amb aquests no els anem a buscar, però. No? Per què? Perquè ja els tenim en tots. Aquests estan repartits per tot arreu. Doncs 400 catalanoparlants potencials produïts per l'escola i 4.000 persones catalanoparlants que moren cada any aquí. Això dona efectivament la tònica un poc de l'evolució i de la corba. A l'universitat, aquí en aquesta casa, tenim uns 180 estudiants, la meitat que fan certificats de català no especialistes, com diem, o bé una altra meitat que són, alguns dins la sala, estudiants de llicenciatura, de màsters, doctorats, etc. Doncs l'anàlisi de la societat és que globalment hi ha un creixement molt lent del nombre d'alumnes a les classes bilingües i immersives. Avui dia són uns 4.000 alumnes, un quart d'aquests 4.000 grosso modo és la Bressola, per tant són els dos grans blocs que tenim, ensenyament immersiu associatiu més complet, o complet que és la Bressola, i el públic que fa servir un sistema bilingüe amb les dues llengües. Hi ha algunes experimentacions que fan més que la meitat, com és l'Escola Arrels, per exemple, que és dins el públic, però fa un sistema de tipus immersiu. Pel que fa a l'ensenyament de la disciplina com a tal de l'assignatura, és un estancament, constatem un estancament, no progressa, i unes fortes pressions, i això és l'explicació del que deia abans, del sistema educatiu per frenar, reduir, limitar la progressió de l'ensenyament del català, a través de tancament de places, limitacions d'hores, s'aprofiten la pauta jurídica o el sistema reglamentari francès per aprofitem de la reforma del col·legi per interpretar que això s'ha de fer menys, que s'ha de tancar, que no es pot fer, etc. I, evidentment, l'efecte és negatiu, en tot cas de fre o de recul dins aquest àmbit de l'ensenyament. Segona etapa, quins són els actors, i va bé de parlar de qui fa què, per una política lingüística a Catalunya Nord. El context global, i no insistirem però s'ha de dir, és un estat centralitzat i centralista, que és l'efecte, al meu entendre, més important sobre el que pot passar i que tenim la capacitat de fer. El marc reglamentari il·legal fa que hi ha un munt de coses que fan altres espais al sud, però al Quebec o Bèlgica o el que sigui, i que aquí no tenim la capacitat de fer, i per tant aquest marc condiciona de manera determinant els actors i les actuacions possibles en matèria lingüística. El primer actor és l'Estat, ministeris, administracions delocalitzades, desconcentrades, com diuen, per distingir de la descentralització, és a dir, les delegacions sobre els departaments, les regions dels ministeris i del govern. Cada ministeri té les seves administracions i planteja, a part del problema que és l'Estat i per tant s'inscriu amb una política i amb una actuació francesa d'Estat i des de dalt, hi ha un inconvenient afegit que és l'actuació incontrolada de les delegacions locals. És a dir, quan els representants o l'administració educativa, prefectural, de serveis culturals, de les televisions públiques, tenen una determinada actitud i política respecte al català, i en general és de limitació o de certa incapacitat o de no fer res, clar, planteja problema, però és que planteja encara més problema perquè aquests actors locals de l'Estat no són mai contradits ni rectificats per la jerarquia i per el Ministeri, que
la major part del temps deixa fer i per tant no es preocupen perquè escolta, el català és pas una qüestió essencial ni determinant ni prioritària dins els enormes problemes que té l'Estat en aquests moments i el país i per tant deixen fer els actors locals. Per tant tenim aquesta doble pena. Les delegacions, he dit, ensenyament, cultura, la prefectura, de manera indirecta els mitjans de comunicació públics. Prefectura perquè la prefectura no és únicament la policia o les qüestions així. Tenen directament relació amb qüestions de llengua. Quan comparem amb altres zones de l'estat francès, regions on hi ha acords, plans, instruments de política lingüística, País Basc, Còrsega, això passa per intervenció o participació, signatura del Ministeri d'Interior, és a dir, prefectura, directament implicat. Per tant, i aquí, evidentment, és un dels actors. Regió, Consell Regional, nivell regional, si hi hagués autonomies en aquest país seria les autonomies, administració descentralitzada, té competència per donar suport a temes de cultura o de llengua, sense tenir competència, és a dir, és una cosa una mica estranya, en temes d'ensenyament. La llei francesa diu que les llengües regionals s'ensenyen en el marc de convenis amb les regions, sabent que la competència d'ensenyament és exclusiva de l'Estat. En concret, el que passa és que l'Estat deixa pagar classes de català. Veig aquí el Jeroni Parrilla, que és el responsable administratiu del català al Consell Departamental. L'Estat deixa pagar classes de català en el marc de l'horari ordinari de l'escola i dels cursos als municipis, als departaments i a les regions. En tenen competència i pressupostos? No, però els deixa pagar. És a dir, és una cosa una mica estranya, però evidentment forma part d'aquestes actuacions que sí que existeixen d'una manera una mica estranya i llavors la regió sí que té la capacitat d'intervenir d'aquesta manera. Consell Regional també globalment intervé, podem dir, de manera moderada, potser és un eufemisme, però en fi, en tot cas, de manera moderada, en el suport a la llengua regional. Si comparem amb d'altres regions, Bretanya, i no cal que citem Còrsega, que és un cas una mica particular, hi ha un recolzament i un ajut financer relativament moderat a la llengua en general. Aquí, en tot cas, parlàvem fins ara amb la regió tal com existia del Llenguadoc Rosselló, després ja veurem amb la nova delimitació. El problema afegit pel català, per la qüestió, pel nivell regional, és que no tenim nivell regional. Com la Franja de Ponent, és a dir, no hi ha regió catalana. I per tant, abans érem un dels 5 departaments de la regió de Rosselló, ara som un dels 13 departaments de la nova entitat administrativa regional. Per tant, és un handicap suplementari i a priori podria no ser un handicap i un inconvenient, però ho has explicat que l'únic territori on hi ha oficialitat de l'occità és el Principat de Catalunya i és llengua pròpia a l'Aran i oficial a tot Catalunya. Per tant, no hauria de ser així, però si, ja veurem, les regions noves comencen, per mi malament, molt malament, ho sabem, ningú ha volgut citar el nom de la regió aquest matí aquí, és a dir, comença malament perquè el fet que no hi hagi esglaó així a nivell regional d'administració i que siguem no tinguts en compte per el nivell que existeix, planteja problema. Ja veurem què passarà, però planteja realment problema. Se'ns ha
esborrat del mapa amb la qüestió del nom, se'ns torna a, llavors no sé si dir esborrar o en tot cas ridiculitzar amb el logo, amb una espècie de barreja de coses estranyes, però que de cap de les maneres són el que sent i el que representa la gent aquí. I per tant, si la mateixa cosa passa en termes de política lingüística o d'ensenyar això, malament, ja veurem, però comença mal, i el fet de no tenir nivell regional corresponent al territori català, per mi és un inconvenient. Els corsos, a Còrsega hi ha la meitat d'habitants que a Catalunya Nord i tenen una regió, fins i tot específica amb un estatut especial. L'altre nivell és el departament o Consell Departamental, ex-Consell General. Deia aquest matí al Jeroni que m'agrada més el Consell General, fa més pensar Generalitat o al Consell General d'Andorra, però mira, ara es diu departamental. Amb una tendència aquí també a perdre competències a profit de la regió, per tant, potser que és inquietant. Una administració, en tot cas, que encaixa més amb el territori nord-català. És el Consell Departamental que ha adoptat fa el 2006, si me recordi bé, o 2007, desembre, una carta, 5 minuts, una carta, però com que érem en avança, ja ho sé, la carta a favor del desenvolupament del català. Perpinyà també ho ha fet, però efectivament mostra la sensibilitat i en tot cas el fet d'assumir realment la qüestió lingüística com una entitat, com la Generalitat ho fa al sud, com a objecte d'intervenció i com a objecte de preocupació i per intervenir a nivell d'una política real, que no va fins aquí, però en tot cas hi ha la intenció, cosa que no veiem a nivell, encara una vegada, de la regió. Després hi ha el nivell municipal, tots els municipis que intervenen pagant hores de català, o l'Ajuntament de Perpinyà, que és una mica potser més visible que els altres, amb retolació, amb senyalètica en català, amb tota una sèrie de coses, i entitats diverses que intervenen, i cadascú al seu nivell, i ja s'ha citat la Generalitat de Catalunya, com pot ser present aquí, a Catalunya Nord, en certs àmbits relacionats directament amb ensenyament. La setmana passada fèiem a la Casa de la Generalitat la segona taula per l'ensenyament del català per adults, per intentar de coordinar, fer més eficaç la proposta, l'oferta d'ensenyament de català als adults o a la gent a Catalunya Nord. Tenim actualment uns quants centenars de persones que participen a cursos per adults. Quan mirem l'enquesta de gent interessada per l'ensenyament de català, fora del marc escolar, són desenes o passa el centenar de milers de gent. Per tant, hi ha quelcom per fer. És a dir, hi ha quelcom per fer. Hi ha molta gent interessada per perfeccionar, aprendre el català, i actualment tenim alguns centenars de persones per qui és possible. És un element de reflexió, però quan la Generalitat intervé en col·laboració amb entitats aquí per tractar la qüestió, és una entitat que intervé en aquest àmbit. Hi ha el recent format SIOCCAT, Sindicat Intercomunal per la Llengua Occitana i Catalana. Hi ha l'IEC, la delegació aquí a l'Universitat de Perpinyà. Hi ha l'Universitat mateixa i la Casa dels Països Catalans, no m'hi estenc perquè n'he parlat en començar. I hi haurà una futura oficina pública per la llengua catalana. És un tema que és en discussió, en preparació, en tot cas. Clar que seria un protagonista dins una eventual política lingüística. I un altre àmbit seria la societat civil, que són associacions amb preocupacions pel català, que si Bressola, que si la Federació d'Entitats, que si Arrels, que sigui associacions de pares d'alumnes, locals o més globals, o ciutadans individuals que es preocupen i intervenen en la reivindicació o la demanda del català. I acabo amb
la meva conclusió per la qüestió de la política lingüística. Heu deduït ja, suposo que se fan moltes coses disperses, se fan actuacions, diria que descoordinades, entre el departament, la regió, tal municipi, universitat, tal associació, tal escola. Tot això és molt en desordre, desordenat, i hi hauria, i no repeteixo, el marc competencial, jurídic, reglamentari i les actuacions de les administracions desconcentrades que sempre estan entrebancant o frenant o limitant. És a dir, que el que hi hauria, el que mancaria perquè puguem realment parlar de política lingüística i avançar, al meu entendre, en els diferents àmbits, seria, en primer, una coordinació i una articulació dels diferents actors de la política lingüística. En els diferents àmbits hem parlat molt d'ensenyament, però podria ser el suport a la producció literària, que poca cosa hi ha, la formació per adults l'he citat, l'ús simbòlic o més real, és a dir, crear les situacions perquè els ciutadans puguin efectivament fer servir la llengua en àmbits determinats, amb les administracions. Doncs, una reflexió que desemboqui sobre un pla general falta. Falta també, segurament, un conveni marc tal com existeix, ja ho he esmentat, en altres regions, vol dir, si no un compromís de l'Estat, en tot cas, una participació financera que fa que no es frenen els que fan altres coses. És el cas del País Basc, és el cas de Còrsega, l'Estat paga i l'Estat forma part de convenis marcs d'entitats que acompanyen i no frenen, com pot ser el cas aquí. I l'Ester fa un moment parlava també del marc de la francofonia. Cert que hi ha l'Institut Ramon Llull, existeix a nivell d'universitats la xarxa Vives, però mancaria potser una entitat de tipus catalanofonia, una organització que, de la mateixa manera que la francofonia, promou o en tot cas no té por, sense pèls a la llengua i de manera oberta, fer la promoció del que és el català arreu del món, però arreu dels nostres territoris també. És a dir, fa un moment el director de la Casa de la Generalitat deia cada cop que parlem de promoció del català aquí, amb administracions franceses o en el cas, he entès que era amb l'administració regional, arran de les converses entre el president de la Generalitat i la presidenta de la regió, es posa a la taula i què feu pel francès? Étonnant, m'han pas dit què feu per l'occità, però bon, tanco la parèntesi i és cosa seva. Però què feu pel francès? I ho diuen sense vergonya ni sense cap complex. És a dir, passa res que es plantegi obertament, cal fer per l'ensenyament del francès, cal mantenir tot el sistema educatiu francès a Andorra, a Barcelona, a tot arreu del món. Per tant, això segurament seria útil dintre d'un progrés de la política lingüística, de les mesures a favor del català a Catalunya Nord. No cito, i quan no cito evidentment és perquè cito, el fet de tenir un estat d'aquí 4 dies, no cal que ho posem, però evidentment que serà útil, bo, igual que en lloc de tenir un principat amb llengua oficial en tindrem 2 i més gran i per tant millor, encara que això no es digui fort, evidentment. Servei de política lingüística, no hi ha serveis de política lingüística amb tot el que cal en les administracions aquí, hi ha un responsable de llengua catalana, patrimoni i catalanitat, l'Ajuntament de Perpinyà té un servei lingüístic, etc. Però manca realment quelcom que es digui política lingüística i des de l'universitat el que podem fer i que per ara fem de manera una mica
artesanal, podríem dir, amb les capacitats que tenim, però que hauria de ser més articulat amb les institucions, és de fer d'observatori. L'enquesta fa això, però hi hauria d'haver l'estructuració d'un observatori de la llengua que realment acompanyés o pogués definir quins són els àmbits prioritaris d'actuació per una política lingüística, ensenyament, mitjans de comunicació, formació per adults, ús amb els ciutadans, documentació, retolació, o bé campanyes, que això mai ho he vist aquí, per exemple, tal com ha fet política lingüística al sud, campanyes de consciencialització dels ciutadans, de fer servir del català és cosa teva. M'he apuntat el català per a tot i per a tothom. Mai s'ha fet una campanya d'aquest tipus aquí i és clau, segurament, perquè la gent que sap català se li passi pel cap de parlar català als seus fills, un 7 o 70% en lloc del 0,7 actualment, bé cal parlar-ne. I no sé si el sistema educatiu és un primer pas, però hi ha més que això, cal més que això. Per tant, i tanco. Molta feina, esperances en la cooperació i la col·laboració i millorar i augmentar la coordinació i el treball en comú amb les 7 veus de la mateixa llengua i de tot el territori, deies, i combinar això amb l'actuació des de la base. És a dir, les institucions no faran, o poc faran, crec, per si soles, i per tant hi ha menester d'una actuació contínua de la base, que si l'universitat, que si les associacions, que si les escoles catalanes, que si finalment les persones individuals actives, militants. Fa poc temps homenatjàvem en aquesta mateixa casa el Pere Verdaguer, recentment desaparegut. Era un actor actiu, militant, defensor, en tot moment, de promoure que l'ensenyament, que l'ús, etc. del català, l'escriptura, la publicació. Doncs una política lingüística no es podrà privar d'aquesta actuació que serà finalment un ajut i un incentiu a posar en plaça dispositius més institucionals. Gràcies per la paciència.